quarta final anava de la Copa del Rei de futbol. Un partit extraordinari de futbol pel que fa a l'ambient. Al vell Sadar no hi cap unànima. L'ambient a Pamplona és extraordinari i avui segur que veurem un bon partit de futbol al damunt d'aquest estadi que destil·la futbol per tot arreu. Fa molts anys que el Barça no havia trepitjat aquesta gespa, ho fa ara. Encapçalat per Sergi Barjoan ja al damunt del terreny de joc. El Barça torna al Sadar en partit oficial. Amb una nit en la que el futbol i la ciutat s'han vestit de gala perquè Osasuna s'ha convertit en mata gegants de la Copa del Rei i ja s'ha desfet de Sevilla, de València i de Deportivo de la Corunya. Tot és a punt a Pamplona perquè comenci aquest partit. Saludem a Rando Gespa, Xavier Torres, per conèixer l'alineació i els protagonistes. Bona nit, Xavier. Bona nit. En l'instant que surt l'Osasuna hi ha un soroll increïble. Soroll de camp anglès. El Sadar, com és habitual, mosaic per rebre avui el Futbol Club Barcelona. És una gran festa de futbol. És un equip, és un camp que mai hauria d'haver deixat de ser de primera divisió. Alineacions, aquest equip, l'Osasuna, amb Sanzola a la porteria amb el número 1, amb el 2 Yanguas, amb el 3 Iván Pérez, amb el 4 Mateo, amb el 6 Alfredo, amb el 7 Cruchaga, amb el 8 Palacios, amb el 9 el Cuco Ciganda, amb el 17 Treziak, amb el 19 Alfonso i amb el dorsal 22 Àlex Fernández. Pel que fa a la banqueta d'Osasuna, al costat de Miguel Ángel Lotín, el seu tècnic, amb Emilio Ángel Luis, Òscar Arpón Markovic i Josué. Un moment, Xavier, hem vist com retiraven un parell d'individus que han sortit al damunt del terreny de joc amb un xandall, amb una careta i amb un cartell gran que demana el retorn dels presos d'ETA Euskadi, protestant per aquesta situació que tant de temps dura i que tantes vegades hem vist que es protestava i que hi havia elements distorsionants dintre d'espectacles esportius que no tenen res a veure amb la pel·lícula. Ha tornat a passar aquí, han saltat dos homes de la graveria del fons on estan els radicals de l'equip d'Osasuna, que ara mateix està coberta per un núvol de color vermell produït per una bengala enorme, i s'han acostat a la zona on hi havia els mitjans de comunicació, les càmeres, i on es fotografiaven els titulars de tots dos equips. Els han agafat tan aviat han pogut i els han retirat cap a vestidors. Explicat això, Àngel Alonso, bona nit. Bona nit, Pere. Què és el que farà el senyor Lotina? Com dibuixarà el partit que, segons Lotina, tenen guanyat a la pissarra? Bueno, de fet, diríem per la gent que va seguir el Numancia amb Lotina a la banqueta, doncs un equip bastant semblant en quant a l'organització defensiva. 3 centrals, 2 carrilers, una mitja punta, 2 puntes. El que passa que la passada jornada a casa va perdre davant el Leganés i pels noms, per l'equip, veritablement va fer un partit bastant més conservador que no passa d'avui, que fa un plantejament amb dues puntes clares com són Treziak i Ciganda, i fins i tot la posició de Palacios com a mitja punta, no? Per tant, el plantejament inicial sembla ser més ofensiu que en un partit normal de segona divisió. Molt bé, doncs això és el que presenta l'equip local, l'equip visitant, el Futbol Club Barcelona. Xavier, té aquest 11. En rutes per la porteria amb el... Un moment, Xavier, perquè en Xavier pràcticament no pot parlar. És en una zona on ara mateix hi ha un núvol... Sí, ha caigut una bengala. Pols impressionant, no es veu pràcticament al fons. Sí. Ocupat per un núvol de pols i de pólvora bastant impressionant. Per tant, repassem l'alineació del Barça. És per la porteria, amb Reisiger Cadu al 2, el 3 és Pardiu, el 6 Ronald de Boer, amb el 9 juga Kluivert, amb el 12, amb l'11 perdó, Rivaldo, amb el 12 ho fa Sergi, amb el número 19 ho fa Dani, amb el 21 Luis Enrique i amb el 22 Frank de Boer. A la banqueta al costat del senyor Van Hal, i són Arnau amb el 25, amb el Gabri amb 28, el 32 per Puyol, el 23 per Zenden i el 29 per Mario. Això vol dir, Àngel Alonso, que avui el que val és el sistema, i aquest sistema que ha implantat el senyor Van Hal canvia de noms a les respectives zones. Com? Sí, canvia de nom, però mantindrà el mateix dispositiu tàctic. Veiem la presència novament de Reisiger com a lateral dret, i sobretot la novetat més important és la de Frank de Boer com a número 4 organitzador del joc, no? I també probablement la presència de Dani com a extrem esquerre. El sistema serà el mateix, però uns homes diferents. El partit suposo que trigarà una miqueta a començar. No sé si arran de gespa es veu millor ja del que es veu des d'aquí dalt, on el núvol pràcticament ens amaga el camp. Veiem
lògicament, els jugadors, però es fa difícil de distingir, molt difícil de distingir, fins i tot el número de la samarreta, Xavier. No, la veritat és que des d'aquí baix es veu perfectament. L'àrbitre José María García Aranda ja està esperant a que l'assistent li digui que tot és a punt. Es veu perfectament d'un costat a l'altre del camp, és a dir, jo des de la porteria del Rodesc veig perfectament l'altre porter, Samzol, de manera que tot a punt des de la zona de gespa perquè comenci aquest Osasuna-Barça. Des d'aquí dalt es veu bastant millor que el dia de Berlín, per exemple, a punto vermell, això sí, i l'única cosa que fa força angúnia és haver d'empassar-se aquest fum, aquesta pols, amb gust al pólvora, que ha baixat aquesta maleïda bengala que han obert, que han encès abans de començar el partit. Ha començat ja el partit, ha començat movent la pilota el Futbol Club Barcelona i pel que estem veient, Àngel Alonso l'hauran de moure molt ràpid perquè l'equip d'Osasuna ha sortit a mossegar. Almenys ha sortit molt predisposat a efectuar una molt forta pressió i impedir que els jugadors del Barça puguin jugar amb tranquil·litat, no? Per tant, han sortit pressionant fins i tot a dalt, cosa que estem veient també que fa el Barça, i suposo que en això la intenció de Lotina és que els barcelonistes no puguin pensar en la pilota als peus. Atenció al refús del misto que ha fet Bojarde, intenta arreglar-ho Sergi Barjuan, ha baixat bé Barjuan, ha baixat bé Sergi, i ha arreglat el misto que havia fet Bojarde, ha enviat la pilota fora de banda, la pilota havia tocat Siganda, hi ha out favorable al Futbol Club Barcelona. Siganda és un dels antics, un dels d'abans, un d'aquells que recordem de l'època que Osasuna estava primera, tot i que aleshores jugava a l'Atlètic. De fet, és l'únic. També hi és Llanguas. Sí. Palacios va començar en aquella època, no? En aquella època. És un altre, lògicament, és un altre Osasuna. Atenció perquè ho prova per la banda esquerra, ha intentat una passada interior cap a l'eix de l'atac. Ha pogut tallar el Barça, que mira de sortir amb Ronald de Boer. Puja la pilota Ronald de Boer, que farà una puntada llarga perquè l'aprofiti Kluivert. Ha baixat la pilota Kluivert, se n'havia anat molt bé de Llanguas. S'ha creuat però Mateo. Hi ha servei d'out favorable al Futbol Club Barcelona. Som al primer minut de joc de la primera part del partit d'aquesta anada dels quarts de final de la Copa del Rei. Osasuna i Barça juguen un partit a l'antiga amb un ambient extraordinari, un ambient de camp anglès. I l'Àngel m'entén quan parlo d'un ambient amb camp anglès. Sí, normalment sol passar als equips del nord, i Pamplona sempre ha estat una ciutat amb molta tradició futbolística i jugar al Sadar era sempre d'entrada un partit molt i molt complicat. De fet, t'haig de dir que jo vaig tenir la sort de veure el partit de l'altre dia, el diumenge al matí, i veritablement l'actitud d'aquest equip i la de l'altre dia no té res a veure. L'altre dia van perdre. Sí, no és ja que poden perdre, òbviament, però un partit de segona i aquesta lluita, aquesta agressivitat, en cap moment es va veure. Atenció, la pilota que havia robat Alfonso, ha arribat en una zona de perill. I el xut d'Alfonso ha marxat a l'esquerra de la porteria d'Es. Aquesta agressivitat que anuncia l'Àngel, que ens explica l'Àngel, és la que ha creat aquesta primera oportunitat de gol per l'equip d'Osasuna de Pamplona. De fet, Osasuna, aquí a casa, és un equip important. A la Copa ha solucionat tots els partits a casa, perquè ha guanyat el Sevilla per 1-0, també el Deportivo per 1-0, i ja va ser més espectacular la victòria per 3-0 davant del València. A fora ha intentat aguantar aquests marcadors. Diríem que el treball de pressió i la seva consistència defensiva són la base d'aquest equip de Lotina. I una altra cosa a dir, que a l'Osasuna li ha passat com al Barça. Abans d'arribar diumenge, havien agafat una molt bona ratxa de 7 jornades sense perdre. El Barça a primera i l'Osasuna a segona. Doncs tots dos diumenge van perdre. A casa, davant del Leganés, l'equip navarrès. Davant de l'Alavés, l'equip del Barça. I han trencat aquesta ratxa de 7 partits seguits sense perdre. Osasuna, perquè els facin el cas, és un equip que marca molt pocs gols, però el que és molt difícil fer-li un gol, Xavier. Sí, és un equip ja d'entrada amb el plantejament, amb 3 marcadors més 2 laterals. Penseu que és el quart pitjor equip de la segona divisió a l'hora de fer gols. El quart pitjor, ell és el 10è classificat, doncs a l'hora de fer gols és el quart pitjor. En canvi, en contra és el tercer millor. Són unes estadístiques molt desfavorables
en l'aspecte d'atac. Atenció, xut que ha fet Alfredo, la pilota picat a les cames d'un defensor del Futbol Club Barcelona. Lateral Luis Enrique al contraatac. Un contraatac que es convertirà en atac per defecte de la lentitud de la sortida de la pilota. És Diu el que juga a la banda dreta cap a la posició que avui ocupa Reisiga. Reisiga alça el cap i fa un canvi de joc buscant el capità de l'equip, Sergi Barjuan. El de les franqueses controla i amb la dreta ha buscat l'eix de l'atac, ha fet una ziga-zaga a Rivaldo, s'ha baixat la pilota i l'ha recuperat Osasuna, que mira de sortir en banda dreta amb Alfredo, que juga enrere cap a Cruchaga. Cruchaga busca espai per moure la pilota, no el té i davant la pressió va Sergi, ha enviat a Sanzol. És el segon porter d'Osasuna, és el porter de l'equip navarrès de la Copa. Osasuna, hi ha diversos jugadors que coneixem del futbol català. Avui el primer equip és a dir l'11 titular i és Àlex Fernández, un jugador que es recordaran segur els seguidors de l'Adam, els seguidors del Palamós, els seguidors del Lleida i els de l'Espanyol. I és Òscar Arpón, que és a la banqueta, i recordaran els seguidors del Futbol Club Barcelona. I n'hi ha més, i n'hi ha més. Catalans nascuts a Catalunya. N'hi ha dos. Sí, hi ha l'Àlex Fernández i després dos nanos, un d'Esplugues, el Moisès i el Òscar Ullés, que és nascut a Barcelona. Però d'altres, per exemple, hi ha Cruchaga, el dorsal número 7, un dels marcadors que va jugar la temporada 96-97 a Gavà, al Gavà. Hi ha Markovic, que va jugar al Figueres la temporada 92-93. Emilio, també el porter, va jugar la temporada següent, la 93-94. De manera que hi ha tota una sèrie de gent que ha passat pels equips catalans. Ja fa molts anys que per aquí passen jugadors catalans, i si no que li preguntin al Josep Maria Fuster, a qui avui hem vist amb uns quants anys menys, uns quants quilos menys, amb una fotografia de la sala de premsa. Josep Maria Fuster, molt jovenet, devia tenir 18-19 anys, quan jugava a Osasuna de Pamplona. Que juga ara la pilota. És Cruchaga el que ha intentat de centrar. Atenció a Ziganda! Havia fallat en el marcatge a Di, ha quedat sol. Ziganda li ha fet un traje a Di i ha picat pel damunt del Travessedes, en la que fins ara ha estat l'ocasió més perillosa de l'equip navarrès davant la porteria del Futbol Club Barcelona. I en van dues. Primera d'Alfonso, la segona aquesta del Cuco Ziganda. El Cuco, que és el màxim golejador a la Lliga d'Osasuna, tot just amb 5 gols. El Barça, Àngel, grinyola una miqueta, lògic, perquè tot i que el que compten aquí, segons la teoria, és el sistema, els jugadors s'han d'acostumar, suposo que a veure junts en el camp, tot i que el puguin entrenar i que coneguin bé les posicions, no? Sí, de tota manera, has de tenir en compte que el triangle central format per dos centrals i pel pivot és totalment nou, no? Leo Bogarde em sembla que ja han jugat junts, però per davant d'ells que ho sigui Frank de Boer, no. És una defensa completament nova. I bé, sempre costa, sobretot els primers minuts. Has de tenir en compte que el Barça el que ha d'intentar és imposar o alentir una mica el ritme del partit, perquè Osasuna només pot tenir les de guanyar quan el partit estigui molt accelerat. Ara li han xiulat unes mans Sergi a Rivaldo i ell deia que l'ha tocat amb l'espatlla. Doncs aquí està la diferència, no? Si hi hagués una repetició, doncs podríem veure qui dels dos tenia raó. Sergi, bona nit. Bona nit. Avui en internacional, per un partit a l'Antiga, un bon àrbitre. Home, en aquests moments dels 3 millors. Com a mínim... No diu mai vostè el millor. És que això es fa molt difícil, això és com a qui li agrada més un jugador d'un equip determinat, no? I les votacions que es fan, per exemple, avui que està el Barça, no? Les votacions, hi ha gent que li agrada més Cocu, l'altre que li agrada més Luis Enrique, l'altre Rivaldo, doncs... Amb això els arbitratges és el mateix, no? Però, evidentment, hi ha una tripleta arbitral reconeguda per UEFA i FIFA, i José María García Aranda Encinar és un d'aquests 3. L'altre és López Nieto i l'altre Fernández Marín. El que acaba de fer Alfonso, aplaudit a la grada. Atenció a la jugada d'atac d'Osasuna. La pilota acaba penjada pel damunt del Travessedes, que ha sortit disparat a dir-li adéu
alguna cosa que pressioni més amunt, que vagi una mica més amunt. Però és sortit disparat a parlar amb el francès. I ha tirat un canyo Alfonso a Rivaldo. Una cosa poc habitual, perquè probablement al revés sí que seria una acció més fàcil de veure. Sí, aquí el fabricant de canyos habitualment és Rivaldo. Atenció, Kluivert! I el xot de Patrick Kluivert, el primer entre els 3 pals de la porteria navarresa, l'ha aturat Sanzol. Ha buscat bé la posició Kluivert i el seu xut, un pèl forçat, l'ha aturat Sanzol. Som al minut 10 de la primera part del partit, que continua empatat a 0 gols. És l'anada dels quarts de final de la Copa del Rei. I avui el Barça torna a Pamplona després de molts anys. Després de 6 temporades, el Barça torna al Sadar. Després d'aquell partit que segur que recorden que el Barça va guanyar a Osasuna i d'aquell gol que va donar la volta al món, que va fer Rivaldo a Roberto després d'una cullera magistral de Laudrup. De Romario. De Romario, sí. I de Ronaldo, imagina't. Sí. Fixa't. Ronaldo que anava amb pantalons curts, però dels altres. Atenció a la centrada, buscant la rematada amb el cap de Rivaldo, ha sortit Sanzol i ha pogut aturar. Fixa't que era l'última temporada del Cruyff a la banqueta del Barça. Van jugar Zubizarreta, Ferrer, Nadal, Juan Carlos, Guardiola, Amor, Chiqui, Quique Estebaranz, Stoichkov, Romario i Laudrup. L'última lliga que va guanyar el Barça amb Cruyff a la banqueta. Atenció a la jugada d'Osasuna, el xut de Treziak. Ha sortit rebotat a la dreta de la defensa del Futbol Club Barcelona. 93-94. Sí, va marcar 2 gols Romario i un Stoichkov. També van jugar Koeman i Iván Iglesias aquell dia. 3 d'octubre de 1993. En Copa s'han enfrontat 4 vegades els equips del Barça i de l'Osasuna. 3 eliminatòries favorables al Barça, una a Osasuna. Diríem, per tant, en aquest sentit, superioritat favorable al Futbol Club Barcelona. Atenció a la jugada de Treziak per Siganda. Siganda amb Deu. S'ha avançat un pèl la pilota Siganda i ha sortit el porter Rotés Paturà. Quina passada de Treziak a Siganda. Un Siganda que amb 33 anys ha perdut un pèl de la punta de velocitat que tenia fa uns quants anys. És Ronald de Boer. Sí, probablement mai s'ha caracteritzat per ser un jugador ràpid i, òbviament, amb els anys per aquesta punta de velocitat que pot tenir. De tota manera, el que sí és cert és que el Barça està tenint problemes defensius. Fixa't que Treziak ha rebut la pilota entre línies totalment sol i ahir és missió d'un dels 2 centrals el pressionar perquè no pugui rebre, donar-se la volta i poder veure el que fan els seus companys. El poble que ha reclamat unes mans de Reisiger no m'ho han semblat. El que passa que l'efecte òptic des d'aquesta zona i la manera de posar el cos de Reisiger convidava el crit, especialment si es volia veure unes mans. Ha baixat una mica l'espatlla, ha semblat efectivament que tocava la pilota amb el braç, però des de la gespa s'ha vist perfectament com el control de Michael Reisiger era absolutament reglamentari. Ronald de Boer, el que belluga la pilota al mig del camp i busca un espai per fer una passada. Ho fa ara a la dreta cap a la posició de Reisiger, buscant Luis Enrique, que li torna la pilota. Mira de sortir-se'n d'aquí, la pressió de Palacios, digui'm. Dic que el Barça, Àngel, té un problema a la banda dreta, és la tendència a Dani a marxar cap al mig. Fixa't que ja està com a davanter centre, costat de Kluivert, i la banda dreta quedarà orfa contínuament. De tota manera, és bo si l'home de segona o tercera línia, bé sigui Luis Enrique, bé sigui Reisiger, es poden incorporar a l'espai per sorprendre. Jo crec que ha tingut en els minuts inicials. Atenció, atenció, aquesta jugada d'atac d'Osasuna, va per terra ara. Àlex Fernández corria amb Bojarde. Ha fet un servei de falta molt ràpid. Osasuna ha estat a punt de sorprendre la defensa del Barça. Ha reaccionat bé Bojarde i li ha pres la pilota a Àlex. Això sí, Sergi, la falta s'ha tret ben bé 4 metres més enllà d'on s'havia produït. No he vist d'on s'ha tret a través de les imatges del monitor. El que sí li puc dir és que no hi havia acció de penal i, a més, el jugador de l'Osasuna ho ha demostrat amb el seu comportament. Atenció, la pilota penjada i el xut de Dani que atura Sanzol. La pilota penjada per Sergi Barjuan al segon pal, l'ha xutat Dani
i ha aturat el porter Sanzol. Perdoni'm, Sergi. No, que deia deia vostè que no hi havia penal. No hi havia penal i, a més, s'ha d'agrair el comportament del jugador d'Osasuna aixecant-se ràpidament i no reclamant absolutament res. Àngel, l'he deixat a vostè amb la paraula a la boca. No, comentava que a part de tenir alguns problemes al centre de la defensa... Sí. I tornen. Atenció, Siganda, a l'interior de la gran. És el xut de Siganda. L'ha pogut refusar amb les dues mans, és. La treu ara Bojarde, continuen havent-hi problemes, com vostè deia. Sí, al centre de la defensa i a l'inici del partit també amb els carrilers, que pot ser una tendència que es dona al llarg del partit, degut a que al jugar amb dos homes pegats a la banda que venen des del darrere i el Barça juga al centre del camp amb dos homes en posició pràcticament d'interior, doncs el carriler es troba ja enfront pràcticament el lateral, i si el lateral ve a trencar, doncs Alfonso i Iván Pérez es trobaran en molts espais. Aquest és Alfonso, ha fet una bona centrada i el cos de Bojarde ha impedit, sens dubte, el primer gol del partit, perquè la centrada d'Alfonso ha estat catedralícia entre dues línies. Aquest home amb el cap no perdona, però Bojarde ha estat sensacional. Àngel. Sí, efectivament. Havia guanyat l'esquena perfectament Ziganda a d'ahir, i si no hagués estat... perquè primer dona la sensació que arriba a impactar la pilota Ziganda, però que posteriorment la toca Bojarde, no? Per tant, tenia moltes possibilitats de fer gol en aquesta situació. Ara el Barça jugava al contraatac, ha intentat un canvi de Dani per Kluivert, però se n'ha aprofitat Iván Pérez. El Barça en defensa ho està passant francament malament, i el que sí que és cert és que el públic d'aquí s'ho està passant bastant millor. Dani encarant el seu marcador. Dani la deixa per l'eix de l'atac. La passada no ha estat bona. La treu Osasuna. S'ho està passant bé, deia, perquè al minut 16 de la primera part, Xavier, ja hem vist moltes jugades a banda i banda. Doncs mira, fins a 5 d'Osasuna, minuts 2, 6, 9, 14 i 15. Dues també del Barça, el xut de Kluivert i el de Dani després de la bona centrada de Sergi Barjoan. De manera que els que prevèiem un partit amb poques oportunitats de gol, ens hem equivocat. Ens hem santament equivocat. Una errada així val la pena. Val la pena reconèixer-la. Rivaldo obre la banda esquerra. Atenció a Sergi, que la penja buscant una rematada al segon pal. Ha posat el cap Luis Enrique. La pilota és viva per Dani, que la torna a penjar al segon pal, on hi arriba Rivaldo. La treu Sansol. Amb les dues mans ha refutat la pilota Sansol. Reclamen falta de Dei. No la dona l'àrbitre. Juga Ronald de Boer. Va el seu germà Frank, que tornant la pilota a Ronald. L'acompanya Sergi, no el doblarà. Ronald busca la banda esquerra. Sergi ofereix una cobertura. No l'ha volgut l'holandès i ha buscat enrere el seu germà. Aquest ha jugat amb Bojarde i Bojarde ho fa amb Reisiger amb una passada llarga que no pot aturar Michael Reisiger. Al 17 i mig de la primera part del partit continua l'empat a 0 al Sadar. Quan veiem la tercera oportunitat del Barça, la centrada al segon pal, arriba Rivaldo i Sansol amb problemes. Rebutja la pilota. Probablement Luis Enrique ha molestat, vaja, probablement. Segur que ha molestat a Rivaldo, un dels homes que ha estat notícia aquí a Pamplona després que ell es va saber que ha de deixar durant uns dies la concentració del Barça per anar-se'n a Bangkok, a Tailàndia, per jugar un bolo amb Brasil 3 dies abans del derbi. Que ja és marxar. Té nassos la cosa. Sí que té nassos. Sí que té nassos. Anar a Tailàndia a fer un partit de futbol. 3 dies abans d'un derbi a jugar un bolo. Però bé, això sí, tenim mundialets i tenim de tot. I mentre continuï rejant, partits a dojo. De la competició és igual. Ja servei d'aut favorable al Futbol Club Barcelona. Som al minut 18 i mig de la primera part del partit i continua l'empat a 0. Osasuna és un equip que no fa gols i el que costa molt fer-li un gol. No arriba a un percentatge de gol per partit ni a favor ni en contra. Però el que està clar és que si genera aquest tipus d'oportunitats, aquest nombre d'oportunitats, aquí s'ho han de passar molt bé veient futbol. Sí, però aquest és un partit especial, Pere, amb una motivació extra, amb la gent predisposada. De fet, la gent de Pamplona és una gent que està normalment molt amb l'equip, però avui ho està molt més, no?
Bé, Aquí la d'alguna gent manera diu també, Pere, a mesura que passin els minuts, aquesta pressió i aquesta agressivitat, òbviament, anirà baixant com a conseqüència del cansament, del desgast físic. Per força. Per força no pot mantenir aquest nivell, si no parlaríem d'un superequip. Sí. Home, no estaria segona, Àngel. No estaria segona. Treu la pilota Bojarde. Ha posat la cama Cruchaga i ha tornat a tallar Bojarde. La pilota surt fora de banda. Favorable a l'equip navarrès. Alfonso jugant enrere cap a Cruchaga. I aquest més enrere per Sanzol. El pressionar Rivaldo, que ha obert amb tranquil·litat cap a Cruchaga, pressionat per Kluivert, mirant els dos puntes d'ofegar la sortida de la pilota per la banda dreta. Han acabat provocant un fora de banda favorable a l'equip de casa. De l'últim partit que va jugar Osasuna, aquest citat contra el Leganés, ha canviat el porter i ha canviat dos homes de mig del camp. Arpon i Ángel Luis avui no juguen, ho fan Alfredo i el polonès Tresliak, és a dir, 3 canvis. Respecte al Barça és al revés, només 3 titulars habituals juguen, que són Reichiger, Kluivert i Rivaldo. La resta són aquests altres homes que ara han de lluitar per tenir més oportunitats, més minuts a la Lliga. Ahir deia el senyor Fanjal, el tècnic del Barça, que avui aquests homes han de demostrar que tenen també la possibilitat de guanyar-se la seva confiança per jugar a la Lliga. Ja veurem. Fanjal és un home que crea oportunitats, les valora, les puntua i després actua en conseqüència. Això com a mínim o se'n desprèn de la situació de Simao, de qui el senyor Fanjal ha dit que li havia donat una oportunitat i que no li agradava com estava treballant i que ho hauria de fer una mica millor. Avui Simao no hi és a l'equip. Ha tallat amb l'esquena d'Ui, jugant amb Reichiger, que fa una puntava llarga, busca Kluivert. Salta Kluivert amb el cap, la deixa cap a la zona de Rivaldo, que haurà de jugar enrere per Sergi. Brandenburg, canviant altra vegada per Reichiger. Som al minut 22 de la primera part del partit. D'Ui, Bojarde, crida el públic de Pamplona, que avui està decidit a passar-s'ho força bé. Deien que 56 milions de recaptació amb guixetes s'han fet per aquest partit. Atenció a la centrada de Sergi, ha pogut posar la cara i al cap Ivan Pérez. Ha recuperat la pilota al Barça, ho prova Rivaldo des de lluny, cau per Dani, cobra la banda dreta, Reichiger penja i penja literalment. El gol. Li ha sortit fatal. Sí. La centrada la comenten Fanjal i Franz Hook. Amb ells també hi ha avui com a cos tècnic José Mourinho i José Mari Vaquero, que curiosament aquest matí quan han sortit a passejar els jugadors ha estat un dels més ovacionats. Pamplona és una ciutat més aviat barcelonista. Sí, és més col·leg que madridista, per exemple. Sí. I esclar, la gent recordava amb molt d'afecte el treball del capità del Dream Team. Pensa que el Barça a Pamplona no perd des de 1984. Ja fa uns quants anys. Atenció, el xut terrible d'Alfredo, que ha sortit fregant el travesser de la porteria d'Est. Ha empalmat molt bé la pilota Alfredo, que em recorda aquell Bustingorri que tenia Osasuna. I la pilota ha sortit fregant el travesser de la porteria d'Est. Sí, si va dintre poc podia fer. És perquè ja s'havia llançat. Fa un molt estrany, una trajectòria molt estranya la pilota. Alfredo no és un jugador de la casa, és un jugador del Leganés, que aquest any actua en la seva primera temporada aquí a
Osasuna. Atenció a l'entrada d'Alfredo. Encara Alfredo s'ha fet un petit embolic, traurà la pilota a Bojarde. Mira de buscar-la Rivaldo, recupera Osasuna. A la dreta l'espera Alfonso, que centra amb molta rosca, cop de cap de Siganda a l'esquerra de la porteria d'Eix. Aplaudeix el públic aquesta jugada d'atac d'Osasuna, que ha acabat amb la rematada de Siganda sobre la centrada d'Alfonso, com poden veure a l'esquerra de la porteria d'Eix. Fixa't bé el que significa la motivació, que jo diria que gairebé en totes les jugades, totes les pilotes disputades, la balança s'inclina del costat del jugador de l'Osasuna. Tots els rebots. Àngel, què creu que ens portarà aquest partit? Ara s'han jugat ja 26 minuts de la primera part. Jo crec que hi ha hagut moments en què el Barça ja ha mostrat que és capaç de controlar el partit i de tenir tancat a l'Osasuna. De fet, estem veient que la posició de la pilota és clarament favorable al Barça. A més, l'Osasuna difícilment serà un equip que obtingui molts bons fruits al contraatac, perquè tant Tresiak com Ziganda són... Atenció, la pilota solta, ha posat la cama Reisiger i ha enviat a corna. Una jugada compromesa i que havien creat, o que estaven a punt de crear, Tresiak i Ziganda. Perdó, Àngel. Sí, amb una trasrada defensiva al centre. No, et comentava el fet que difícilment serà un equip que tragui molts bons fruits al contraatac, ja que les dues puntes, tant Ziganda com Tresiak, no són homes ràpids. No, són més jugadors d'atac que no pas de contraatac. La pilota parada sí és un equip perillós. Palacios va molt, molt bé de cap. Atenció al llançament del corna, l'ha fet Àlex Fernández, que llença molt, molt bé les pilotes parades, Àngel. També. Té una estadística que m'explicava aquesta tarda el Xavier, que millora la dels millors llançadors de primera divisió, Xavier. No, i el Barça la coneix ja, perquè si no recordo malament una final era de la Copa Catalana. Sí, de la Copa Catalunya Cup. El Montjuïc, que no sé si em sembla que va fer 2 gols de llançament de faltes. La del 5-1 amb Angoia a la porteria. Sí, senyor. Doncs això, que el senyor Àlex Fernández ha fet 4 golets aquesta temporada a falta. És un molt bon llançador de faltes. És un jugador, no sé, Àngel, quina és la teva opinió, és un molt bon jugador tècnicament, un mig centre d'alt nivell, i que en canvi no ha aconseguit encara doncs afiançar-se en un bon equip de primera divisió. Sí, perquè sempre semblava ser una mica un complement, no? Que no era prou consistent per ser el pivot, era més un acompanyant del pivot. Ell tècnicament és un excel·lent jugador, desplaça bé la pilota, té una gran visió del joc, i aquest any s'està consolidant com a pivot, no? I el fet de que ja se li doni confiança perquè sigui el pivot vol dir que ha guanyat molt en maduresa, probablement, ahir, no? I que és més complet que abans. Penja Ivan Pérez, saltarà Ziganda, ha saltat també Sergi. Ha recuperat la pilota Osasuna. Àlex, jugant per Cruchaga. A la dreta l'acompanya Alfonso. Mira de desmarcar-se Alfonso, ho ha vist molt bé Sergi, ha posat la cama. I Rivaldo ara treu la pilota per l'eix de l'atac cap a la posició de Dani. Belluga a l'esquerra, Kluivert, Dani juga enrere per Frank de Boer, cobrirà a la dreta cap a Reisiger. L'apunta Reisiger buscant Dani, ha trobat el cop de cap defensiu de Mateo. I ara Ivan Pérez treu la pilota per Osasuna, jugant amb Àlex. Que és la referència en totes les pilotes, en la sortida de totes les pilotes. Ara Àlex ha jugat amb Tresiak, atenció, Tresiak a la frontal de la gran, la pilota cau per Alfredo. Venia també Ziganda i Reisiger ha acabat resolent una situació molt compromesa. No ha sabut resoldre Tresiak, una passada milimètrica, una molt bona passada d'Àlex Fernández. Ara hi ha falta sobre Alfredo, falta que ha marcat el senyor García Aranda. És Àlex el que fa el llançament buscant Ziganda, la frontal de la gran. No ha pogut superar Bojarde, la treu Frank de Boer.
La pilota la baixa amb el pit Cruchaga. Juga cap a l'Eix, l'ha vist passar Àlex, no l'ha pogut controlar. La pilota és per Dani, l'acompanya Ripaldo. A l'esquerra té Sergi. Al segon pal, 3 jugadors del Barça. Sergi obre per Frank de Boer. Sergi. Ara l'àrbitre demana tranquil·litat. Que bé, que bé, que bé. Ha estat Àlex Fernández, li ha donat una puntada un tant desproporcionada a Frank de Boer. Aquí ho veurem. Li ha demanat José María García Aranda tranquil·litat en un partit que està sent absolutament net. Molt, molt esportiu. En qualsevol cas, em fa l'efecte que no ha sobrat aquest advertiment o aquesta crida a la tranquil·litat del senyor García. Pensi que era la primera falta que li assenyalava Osasuna, eh? Sí, sí, per això, per això. I ha dit, atenció, que en que no en feu no vol dir que les que no feu no siguin greus. I, per tant, demostrant que ell està allà manant. Hagués pogut deixar aplicar la llei de l'avantatge, però el que jo dic, allà al mig del camp no hi havia gaire avantatge en aquells moments, millor fer-se notar. De moment, el senyor García Aranda està xiulant amb molta tranquil·litat i força bé, no? Sí, sí, sí. Ronald de Boer obrint a la banda esquerra, cap a la posició de Sergi, que penja el segon pal, entrava Luis Enrique, ha posat el cap Iván Pérez, i ara Palacios mira d'evitar el fora de banda. No ho ha aconseguit, però ha fet una d'aquelles jugades que tant agrada un sector del públic, que és veure un jugador llançar-se al terra per intentar evitar l'inevitable, com era que la pilota sortís. Dani. I estem veient les moltíssimes arribades de Sergi per la banda esquerra, eh? Sí. Aquí el té. Ara no fent això que vostè reclamava. Atenció, xut de Kluivert. Li havia deixat una molt bona pilota a Dani, però Kluivert ha xutat desviat a la dreta amb la porteria de Sanzol. I Sergi, això ja és pels veterans, però segur que el senyor García Aranda també li ha passat. Sap a qui ha trobat a faltar avui, quan ha arribat al Sadar? Aquí. Tarikiegui. Doncs miri, jo pensava en ell quan he vist el nou delegat. Tarikiegui, pels que no ho saben, era delegat d'Osasuna, era l'home que tota la vida havia atès no només els àrbitres i a l'equip rival, sinó també a tothom que venia a Pamplona. Els mitjans de comunicació era un home absolutament encantador. Era una institució a Pamplona i segur que des d'algun lloc Tarikiegui avui està donant un cop de mà a la seva manera també García Aranda. I havia sigut un molt bon àrbitre. Sí, senyor. Doncs el nou delegat és un exfutbolista de l'època del Pichi. Un davanter, recordaràs... Atenció, Rivaldo, fora! Recordaràs, Àngel, Airi Gibel. I tant, home, i tant. Típic davanter centre d'abans. Un altre dels homes que l'Osasuna vol aprofitar aviat és Jon Andoni Goicoechea, el que fou membre del Dream Team, campió d'Europa a Wembley. L'any passat va jugar l'última temporada del futbol al seu equip de tota la vida, a l'Osasuna, viu a Pamplona, està portant nanos, però no de l'Osasuna, i esclar, és un jugador que per la seva imatge, pel que ha estat, ha de ser aprofitat per l'equip navarrès. D'entrenador de porters tenen a Vicuña, que va ser també porter d'aquí. Aquí aprofiten molt la gent de la casa. Per cert que Goicoechea té una vida sacrificada ara mateix. Avui s'han anat amb la selecció espanyola de futbol platja al Brasil a fer un torneig. La feina és la feina, no? Ja se sap. Sí, sí, és una feina ben dura aquesta. T'has d'esforçar, doncs t'has d'esforçar. Sí. No estava ahir, que vam tenir l'ocasió de sopar amb ell, no estava ahir, pots imaginar. Home, devia estar molt afectat. Sí, molt afectat per haver de marxar al Brasil a jugar. A futbol platja. A futbol platja, sí. Però ja se sap, representa la selecció espanyola, home. Sí, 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 sí. Doncs això, que som al 35 de la primera part del partit, que continua empatat a 0 gol, però que fins ara és força Bistret. Per cert, i ara que veig el massatgista d'Osasuna, deixin-me dir que segurament les mans més valuoses de l'estadi del Sadar avui són a la banqueta del Barça. Les té l'Àngel Mur i fa 2 dies van rebre la medalla de plata a l'ordre del mèrit esportiu.
Una medalla que es mereix l'Àngel Mur de llarg. Atenció a Luis Enrique, a la frontal de la gran Luis Enrique, encara obrint la banda esquerra cap a la posició de Rivaldo, fa una mena de centrada i gol! Gol de Luis Enrique al minut 35 de la primera part del partit. Ha aparegut Luis Enrique com va passar a Ourense i ha marcat el primer gol del partit. Luis Enrique. El Barça ha marcat el primer gol del partit, circumstància que la Copa no havia passat aquí a Pamplona, ni amb el Sevilla, ni amb el València, ni amb el Deportivo. I que no sé si tindrà més o menys valor, però que mirant estadístiques fa que Osasuna tingui l'eliminatòria molt complicada. Mirant estadístiques, esclar, després el futbol és el futbol. Àngel, era important marcar. Home, molt important, no? A més, per refredar una mica els ànims, no? Tant de l'afició com de l'equip navarrès. Vist que Luis Enrique ha semblat que ha tingut una opció de fer la rematada abans, tot i que Kuchaga havia tancat molt bé, i després que fa la passada, doncs, aquell instint de dir vaig a la rematada, no? I he dubtat d'entrada si Rivaldo buscava la centrada o el xut a porta, no? I ha semblat que buscava centrar fort. Això és el que ha fet. Luis Enrique ha rematat amb encert. El Barça ha marcat el primer minut 35 de la primera part del partit. Però atenció, perquè el públic de Pamplona s'ha posat molt content quan ha vist que l'àrbitre xiulava aquesta falta. Un pèl lluny, un pèl lluny. Sí, no llançarà Àlex. El llançament, efectivament, no ha estat d'Àlex, ha estat de Mateo, i la pilota ha sortit a la dreta de la porteria d'Esso. Luis Enrique ha fet de Luis Enrique, ha fet allò que tan bé fa, que és entrar des de darrere, aparèixer, no sé, aparèixer, i és el que en els últims partits l'equip titular del Barça es troba moltíssim a faltar. És tan previsible el joc que fa l'11 de la Lliga que si Cocu i Litmanen no fan aquest tipus d'aparicions, aleshores és molt difícil trencar les defenses rivals. Això és el que li està passant al Barça a la Lliga, i el que ha aconseguit avui Luis Enrique és trencar això. Per Luis Enrique suposa el segon gol a la Copa del Rei, es converteix en el màxim golejador del Barça en aquesta competició. És el seu 11è gol pel que fa a totes les competicions. Rivaldo és el Pichichi amb 15, Cloifer en té 12, Luis Enrique ara és el tercer amb 11. I aquí tenen Miguel Ángel Lotina, l'entrenador d'Osasuna de Pamplona, que ha sortit a la banqueta per donar força als seus jugadors. La centrada és d'Àlex Fernández des del córner, la pilota li torna a caure amb ell, torna a intentar una centrada, la botava per fer-la per dalt, però li ha sortit per baix. El refús arriba al mig del camp, recupera pilota Osasuna, que vol jugar a la dreta, ja fora de joc d'Àlex Fernández. Li marca el senyor Tresaco Gracia. Com diria l'anunci, una garantia. Avui... Garantia, encert. Sí, és dels bons. Sí, i a més, ha tingut el detall el jugador de l'Osasuna, detall entre cometes, de fer-ho davant d'ell. Sí, a mig metre. ja ha posat fàcil. Sí, molt fàcil. El senyor Lotina el recordaran perquè era l'entrenador d'aquell Numancia que es va fer popular per eliminar la Reial, crec que també el Deportivo, i per aparèixer com a segona B al camp del Futbol Club Barcelona en una eliminatòria de la Copa del Rei. Va sortir a tot arreu aquell Numancia que dirigia Lotina. I després, per tornar al camp del Barça, la temporada següent a la de Cruyff, és a dir, ja amb Robson a la banqueta, i perdre entrenant el Logroñés per 8-0. Atenció a Cruyff a l'interior de la gran. Ha pogut enviar Alfonso a corna. És corna favorable al Barça. Serà el primer. I molts anys jugador del Logroñés. Lotina? Sí. Sí, home. El que jo havia tingut el plaer de xiular moltes vegades com a capità. I golejador. Hi havia una penya Lotina a Logroña. I d'un gran comportament també al terreny de joc com a capità i jugador. Doncs continua com a entrenador. Va acabar al Castelló. La seva trajectòria. Ara crida la gent... Todos los domingos hay que venir? Això mateix. Que sí, m'ha semblat. Esclar, aquí deuen... El camp és petit, té 19.000 seients, tothom
està sota cobert, de manera que aquí no hi ha excuses sobre si plou o no plou. És clar, venir a veure el Barça és fàcil, venir a veure el Leganés ja deu ser una miqueta més complicat. Per això aquests seguidors que venen sempre animaven a la resta de gent. Aquí a Pamplona han fet una miqueta com va fer el president de l'Ourense, que va tenir l'excepcional idea de vendre, com tenia poques localitats, vendre entrades amb un pack on també et feia soci, pagant una miqueta més. I aquí també ho han fet i han aconseguit uns quants socis, 84 socis més, amb aquesta visita del Futbol Club Barcelona. Ara ja són 10.000. Que Déu-n'hi-do. Atenció al llançament d'Àlex Fernández buscant el segon pal. La pilota ha tornat dintre per efecte d'una mena estranya rematada de Mateo. Ara és a la dreta, la centrada és de 3 i Axur. La pilota cau per Alfredo, fa un retall a l'interior de la gran. Alfredo la deixa per Àlex, xuta Àlex, hi ha un rebot, la traurà Frank de Boer i la pilota acaba sortint fora de banda entre el deliri de l'afició de Pamplona, que ha vist el perill voltar la porteria d'Es. La passada enrere per Àlex Fernández ha estat magnífica, però el jugador de Palamós ha xutat malament. Aquí tenen Àlex, que ara ha rebut la falta de Kluivert. El Barça guanya per 1-0 des del minut 35 de la primera part. Ha marcat Luis Enrique. Ara som al 42. I tot i passar força angúnies a la seva porteria, el Barça està mantenint el partit controlat. Atenció a aquesta pilota penjada sobre la frontal de la petita. L'àrbitre dona fora de porteria. Protesta el públic de Pamplona. Serà pilota pel Barça. Fixa't, Àngel, que totes aquestes pilotes aturades, conscient el Barça que Osasuna per dalt és molt bon equip, fa baixar els 11 integrants. No quedava ningú en punta. Se situa com a tanca defensiva Kluivert i tots a darrere, Dani i Rivaldo inclosos, per treure la pilota. Bueno, de fet, en els corners estan obligats els jugadors del Barça a baixar. Doncs les faltes igual. És Palacios el que belluga i puja la pilota per Osasuna. Fent una passada per 3, ja que ha pogut tallar molt bé el francès de Luis Enrique. Obrint a la dreta per Reisiger, que li torna la pilota. Luis Enrique li fa un canyo a Palacios, ha recuperat Ivonne Pérez. I xiula la falta. Diu que hi ha falta. Sí, senyor. Sí, senyor. Si arriba bé i si no arriba, falta. No ho ha acabat d'entendre així. Ah, no, però això és normal. I és falta favorable al Barça. Sergi. Davant d'ell Alfredo. El que és curiós, Pere, que és que amb la pressió que han fet els jugadors de l'Osasuna només hagin fet 2 faltes, o només li hagin xulat 2 faltes contra 9 del Barça. Ara han xiulat una altra falta, que està Alfredo, que és aquell que sembla el Bustingorri. I ara mira de sortir Osasuna. Ha pogut tallar Reisiger. A l'interior de la gran Dani, jugant enrere cap a Frank de Boer. Que obre la banda esquerra per Sergi. I aquest més a l'esquerra per Rivaldo. Rivaldo enrere per Sergi. El pressiona Àlex. Jugant amb Bojarde, pressionat per Siganda. Sergi. Penja la pilota a l'eix de l'atac, buscava Kluivert, ha pogut tallar amb el cap Cruchaga. Puja la pilota Tresiak. Alfredo. L'ha pressionat ara Luis Enrique. Davant en out favorable a Osasuna. L'àrbitre l'ha vist així. I a més el senyor Tresaco és dels que no s'arruga. Ell tenia el banderí a baix perquè no fos molt evident. Perquè no fos molt evident que marcava a favor d'Osasuna, però li ha mantingut a baix, Com s'ha de fer. Això també vol dir que fa molts anys que van junts. Ha estat un detall curiós. Saben vostès que habitualment l'assistent, quan marca un servei d'aut, aixeca el braç i marca cap a una direcció cap a l'altra perquè es vegi molt bé. Ara ensenyen que hi haurà un minut d'afegit. Però aquí el senyor Tresaco no ha volgut allò... Ha deixat de seguir el senyor García, però li ha dit el que pensava. I el senyor García, amb bon criteri, És que si no passa allò... el seu assistent. Passa allò tan lleig que sempre dic, que un diu cap a un costat i l'altre cap a l'altre, independentment de que tingui raó. Així ell diu, tu fes el que vulguis, jo ho he vist així.
i la gent no s'hi fixa gaire i, per tant, Ara sí que no l'entenc, el que canta. Xavier. Doncs criden el Barça sin catalanes, el Barça sin catalanes. Doncs vaja. Doncs avui n'hi ha un al camp, dos al camp, Dani i Sergi, i uns quants més a la banqueta. I uns quants a la banqueta, senyor. Hi ha Arnau, Gabri i Puyol. Tres més. Ara hi ha falta. Clara sobre Dani, falta favorable al Futbol Club Barcelona. Som amb temps afegit, ja ha passat el minut que ens han dit que afegirien, i per tant el senyor García Aranda marca camí de vestidors. Mitja part a Pamplona, mitja part al Sadar. El Barça guanya per 1-0. Ho fa des del minut 35 de la primera part, que ha marcat Luis Enrique després d'una jugada que ell mateix ha iniciat a l'eix de l'atac. Ha obert a la banda esquerra i la centrada forta de Rivaldo l'ha acabat rematant el mateix Luis Enrique al fons de la xarxa. Mitja part, per tant, que el Barça afrontarà amb aquest mínim avantatge. Quan d'aquí una estona tornem des del Sadar. Fem una pausa i venim. I ara el camí de sortir Stresiak. Ho fa en marxa Dadui, després ha trepitjat la pilota i ha caigut de cara. El partit ha començat sense canvis en la segona part. Xavier. Cap ni un. No hi ha hagut ningú, ni tan sols que al descans hagi fet exercicis d'escalfament, ni jocs, el típic rondet. Tothom ha marxat cap a vestidors. No sé si hi ha canvis de disposició en el sistema, perquè veig Frank de Boer molt enganxat a la banda esquerra, des que ha començat fins al punt que en Suso García Pitarca, aquell jugador que va tenir el Figueres i l'Espanyol i el València i el Villarreal, em deia que ha entrat Zenden. Dic, no, està molt lluny, però no és Zenden. Sí, hi ha hagut canvis perquè ara Frank de Boer jugarà com a lateral esquerra, Sergi com a mitja esquerra, i l'home que farà de 4 ara és Ronald de Boer. Aquest és el canvi que ha preparat el senyor Van Gaal quan veiem Bojarde tallar una pilota amb el cap, una pilota que ha anat a parar a Zigande, que ha volgut jugar amb Palacio. S'ha tornat a tallar Bojarde i juga la pilota amb Luis Enrique, que obre la banda dreta cap a la posició de Reisiga. Queia per rebre a la dreta Kluivert, que s'enfada moltíssim perquè Reisiga l'ha enganyat, no li ha fet la passada. És Ronald de Boer el que juga enrere per Dui, i Dui el que ho fa per Bojarde. Sembla, Àngel, que la feina de Frank de Boer, l'home que ara rep la pilota com a 4 a la primera part, no ha acabat d'agradar al senyor Van Gaal. Igual és que està fent proves, no? Que aprofita aquest partit per fer proves. Jo diria que ha estat molt millor a l'hora de ser un pivot de contenció, de recuperació de pilotes, que no amb la creació, encara que ha intentat participar-hi, no? Però jo crec que en aquesta posició tindria molts més problemes en els partits que jugaren a casa que no pas quan es vagi de visitant. Hi ha servei d'aut favorable a Osasuna. Som al minut 2, gairebé 3 de la segona part del partit, que continua amb el 0-1 al marcador. Ara comencen a escalfar alguns jugadors suplents de l'Osasuna i també, vaja, de la banqueta de l'Osasuna tothom, a la banqueta del Barça comença a escalfar Puyol. Ha intentat una jugada rapada a la ratlla de fons Stresiak. Ha forçat un corna. És corna favorable a Osasuna. Arriba a la dreta de la porteria d'Es. El llançarà Àlex. Llença el corna Àlex, passat al segon pal. La pilota va parar a les mans de Rutes, que també en la mà juga a la banda esquerra cap a Frank de Boer, que surt en pilota controlada, fa una passada llarga. Atenció a l'atac del Futbol Club Barcelona. Hi ha falta sobre Luis Enrique, falta la targeta d'Alfonso, que no traurà el senyor García Aranda. Sergi. L'hagués hagut de treure, encara que jo entenc el per què no ho fa. El comportament fins a aquest minut ha estat impecable. Però això no té res a veure. Amb aquesta targeta hagués acabat de serenar el partit.
Esperem que després no se n'hagi de penedir d'aquest tema. Té ganes d'acabar sense ensenyar-ne cap. Ho està controlant molt bé i va camí de fer-ho, però esclar, això té el perill que de sobte li marxi a les mans. És falta, en qualsevol cas favorable al Futbol Club Barcelona. És una falta que obligarà una segona jugada. Les centrades de Rivaldo ha posat al cap Àlex i treu la pilota a Osasuna. Palacios. Retallant Ronald de Boer, no ha pogut amb Reisiger. Puntava llarga d'Ivan Pérez. La pilota cau a la zona de... Alça el cap d'ahir, fa una puntava llarga buscant Luis Enrique, que ha pentinat la pilota. Reclama Luis Enrique, que Llaguas ha amortit la pilota amb la mà. L'àrbitre no ho ha vist així. És Alfonso el que juga. Encara Alfonso obrint a la dreta. Alfredo enrere per Àlex. I aquest més enrere per Mateo. Mateo ha jugat a l'esquerra per Ivan Pérez. Ivan juga amb Palacios, que vol canviar el joc. No li ha sortit bé, ha pogut tallar amb el Pir Rivaldo. Surt el contraatac al Barça, el doble Sergi. Encara Rivaldo. Sergi encara intenta doblar-lo. Ara va la pilota per Sergi, la centrava era per baix. Ha pogut tallar Cruchaga. I el mateix Cruchaga treu la pilota pel seu equip. Jugant amb Alfonso. Alfonso juga amb Ziganda. Ziganda li torna la pilota a Alfonso. Mira de marxar Alfonso, no pot amb Frank de Boer. Recupera Sergi. Pilota pel Barça. Ronald de Boer. Ha intentat una passada Ronald de Boer. La pilota ha picat a la cama de Sergi. Ha recuperat el mateix Ronald de Boer, que fa un canvi de joc buscant el seu germà. Amb el cap la baixa per Rivaldo. I aquest enrere cap a Bojarde. Però tot és massa lent. Fixa't que tots els jugadors del Barça toquen 2, 3, 4 vegades la pilota i això fa que sigui molt difícil aleshores agafar per sorpresa la defensa de l'Osasuna. Ara som al minut 6 de la segona part i el que té la pilota és Osasuna, que intenta fer una jugada d'atac. Mateo buscant Ivón Pérez. Ha recuperat la pilota Reisiger. Fa una conducció Reisiger. Juga enrere cap a la posició de Rivaldo. L'ha doblat Sergi. Rivaldo pot preparar un xut. Ho fa. La pilota l'atura Sanzol. No la pot atrapar i Llaguas la treu cap al mig del camp. Ha recuperat Frank de Boer, que juga amb Rivaldo. Rivaldo busca una centrada. Té la possibilitat de jugar amb Sergi. Busca la posició enrere de Frank de Boer i aquest ara sí per Sergi. La centrada de Sergi. Ha posat el cap Ivan Pérez. I la pilota és ara a la dreta per l'atac del Barça amb Reisiger i Dani. Reisiger enrere per Ronald de Boer. D'ahir. Bojarde. Cop de cap de Mateo. Luis Enrique. Reisiger. Ronald de Boer. Ha tallat Mateo. Alfredo. Àlex. Sergi. Bojarde. Frank de Boer. Encara Frank de Boer pressionat per Alfonso. Ara Bojarde. Al damunt d'ell Tresiak. Jugant enrere. I finalment és la pilota Parés. Pressionarà Ziganda, treu la pilota des cap al mig del camp, ha saltat Ivan Pérez, ho ha fet també Reisiger, ha recuperat el Barça, juga Dani. Al minut 8 de la segona part del partit. Luis Enrique per Rivaldo, pot provar el xut des d'aquí, el xut de Rivaldo picat al cos de Cruchaga, recupera Luis Enrique, encara Rivaldo. Frank de Boer penja la pilota buscant el cap de Kluivert, que ha arribat a pentinar, la pilota ha marxat a l'esquerra de la porteria de Sanzol. Osasuna acabarà rebentat, perquè a més si corre i no toca la pilota en cap moment. En aquesta última jugada em sembla que han estat més d'1 minut sense tocar la pilota de joc de l'Osasuna. A la primera part corrien amb cert criteri, ara Àngel, en aquesta segona hi ha molts moments que corren, com diu la Vita, com a pollastre sense cap. A més falta la frescor i el cap molt més fred que no pas quan està sencer. Ara ha començat a escalfar Gabri.
qui per cert avui fa 21 anys. I per tant estaria molt bé que sortís una estoneta doncs per celebrar el seu aniversari. Seria una manera de fer-ho. El nostre company de l'esport, el Lu Martín, també fa anys avui. Aquest en fa uns quants més. Sí. Doncs està calent perquè ha tingut problemes amb el club per la posició, perquè no li han donat posició de comentarista, ha de situar l'ordinador de mala manera per terra. Bé, la situació és una mica dantesca aquí dalt, I està enfadat per d'allò més. És a dir, que molta festa de moment d'aniversari no té. Ja van celebrar-ho ahir, tu. Això m'han dit, que ahir ho va celebrar l'aniversari, el Lu. El Lu ho va celebrar. Bé, jo el felicito ara. Molt bé, doncs. M'han dit que no va ser l'únic, a més, que ho va celebrar. Aquí som al minut 10 de la segona part del partit. I el Barça guanya 0-1. Després que al minut 35 Luis Enrique hagi fet el que de moment és l'únic gol del partit. Ara sí que sembla que belluga la pilota Osasuna una miqueta més del que ho feia abans. Però li costa molt. És que el Barça també pressiona i pressiona bé, pressiona molt a dalt. Dani sobre Mateo, Kluivert sobre la sortida de Yanguas, Rivaldo està sobre Cruchaga, als laterals Reisiger i ara Frank de Boer ha avançat molt la seva posició, s'emparellen Iván Pérez i Alfonso respectivament, Luis Enrique tapa Palacios, de manera que el Barça, Sergi està sobre Alfredo, diríem que és un mig del camp ara una miqueta més agressiu, després de fer pujar Sergi al mig del camp. De manera que... Home, i que això no grinyola com a la primera part. Esclar. Que la primera part és allò que dèiem. El sistema pot ser el sistema, però els uns s'han d'acostumar a veure els altres. Continuen esporàdicament protestes que ja hem explicat, s'han produït abans de començar el partit, protestes polítiques que malauradament de tant en tant acompanyen espectacles esportius. Malauradament perquè no s'han de barrejar les coses, no és bo mai. Frank de Boer buscant Kluivert, al damunt d'ell Cruchaga. Li ha pes la pilota Cruchaga, jugant amb Yanguas. Alfonso, se n'havia sortit bé, li ha fet falta Frank de Boer. L'ha marcat el senyor García Nanda. Avui el Barça té moltes baixes pel que fa al que li és habitual. S'ha quedat fora de la convocatòria Litmanen, Cocu, Abelardo, Xavi, Guardiola, Simao, Figo. I Figo, que encara deu estar païnt un mal sopar. No vés a saber què. No sé, això queda per l'intimitat del portuguès. El que juga ara és Osasuna, ho fa a la banda esquerra per Iván Pérez. Atenció, a Pérez pot provar el xut, ha posat la mà en una gran intervenció i ha enviat la pilota fora de banda. Ha estat un molt bon xut d'Iván Pérez i una molt bona intervenció d'Esp, que ha enviat la pilota a la banda. La pilota que va sortint fora de banda, així que imaginin la força que duia i la força del refús del porter del Barça. A més, és la jugada preferida, Xavi, de qualsevol home que jugui en banda esquerra i és dretà, no? La tendència a marxar cap al centre per poder fer el xut amb la seva cama bona. És el cas de... Els gols aquell de Figo. Sí. No? Sí, sí. Dic que aquesta ha estat la primera oportunitat de l'Osasuna a la segona part. En aquest mateix minut, a la primera, l'equip navarrès ja n'havia creat 4. Recordareu aquella sortida tan forta de l'equip navarrès que en aquesta segona part no s'ha produït. Ara és Luis Enrique el que ha intentat fer jugada amb Dani i Mateo, el que ha protegit la sortida de la pilota. Cada vegada que s'acosta un jugador del Barça a la ratlla de fons, on són, diguem-ne que els més radicals dels seguidors d'Osasuna, li cau una sortit d'embotits i entrepans, perquè el que sí que tenen aquí, que és
fantàstic és la tradició d'endur-se l'entrepà al camp per sopar. Entrepans quilomètrics per sopar. I la bota. I la bota. I la bota no falta tampoc. Ara entrarà Òscar Arpón, l'ex blaugrana, a les files d'Osasuna. L'ha cridat Jalotina, s'està traient la part inferior del xandall, rep instruccions, entrarà, per tant, Òscar Arpón. I a més de veure amb la bota, ruixant a l'àrbitre assistent, eh? Sí. Sí. Ara Luis Enrique rebota una trompada al cap en una acció amb Iván Pérez, que també ha picat amb el cap i s'ha fet mal. Afortunadament, tots dos estan bé. Pel Barça escalfen Gabri i Puyol. I per Osasuna, com deia en Xavier, és a punt d'entrar Arpón. Ara hi haurà corna de Cruchaga després d'una bona acció de Kluivert. És el primer de la segona part. El Barça només n'ha tirat 2, 4. En aquest cas n'ha servit ja l'Osasuna. Sobre el llançament de corna de Rivaldo, Licao. Tot l'ha sortit embotits que vostès vulguin. Ha pogut fer, però, la centrada. La jugada continua. Dani. Penja la pilota Dani. Intentava la rematada Bojarde. Ha vingut Luis Enrique. Prova, xut i gol! Gol, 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 gol! Gol de Luis Enrique, el segon. En un xut, això sí, un pèl afortunat, perquè la pilota ha picat el cos d'un defensor i ha desviat la seva trajectòria. És el segon de Luis Enrique, és el segon del Barça, arriba el 15 de la segona, el Barça guanya 0-2 a Pamplona. Ha fet un control orientat magnífic, ha deixat enrere Àlex Fernández, però després ha rebut l'afortunada col·laboració. No sé dir-te exactament d'aquí. Ara ho veurem. Espero que ara ho veiem. Fixa't aquí el control orientat que fa. Cambio en el Club Atlético Osasuna. I després... En el terreno de juego con el número... És el cap de Mateos, crec. Palacios. Entra en su lugar con el número 14, Arpón. Osasuna ha acabat fent el canvi. Ha entrat Òscar Arpón, que mou ara la pilota. Reclama falta el públic del Sadar, dona avantatge l'àrbitre del partit. Ara és falta la Tresiak. Doncs fixa't que el canvi d'Arpón per Palacios arriba en mal moment perquè el capità de l'Osasuna ha estat l'home. Sí. Ha tingut la mala sort de ficar-se la pilota a la seva pròpia porteria. Aquí veieu Òscar Arpón, que després de passar per diversos equips ha arribat a l'Osasuna per intentar jugar molts més minuts del que, per exemple, ho feien en el seu últim club, que era el Betis. Això explicava. Li deien que si baixant a segona divisió no havia perdut, en una bona entrevista de Joan Domènech, crec que era, no havia perdut una mica de pistonada. Deia que als 24 anys el que volia era jugar. Que després diu, tot passa molt ràpid i te n'adones que no has pogut ni jugar. Rivaldo obrint per Dani i aquest una mica més a la dreta per Luis Enrique. Mira de marxar per la banda dreta Luis Enrique. Hi ha falta sobre Iván Pérez. Marca Tresaco. I continua caient la sortida d'embotits i pans de la zona, de la comarca. Cada vegada que un jugador s'acosta a la banda. A més, el senyor Tresaco jo crec que hasta li vindrà gana a Sergi, perquè, escolta'm, la zona on corre és com una amanida catalana a lo bèstia. La pudor que fa quan entra al vestidor. De dir, no li vull ni dir. Doncs avui hi ha control antidòping de jugadors. Dona positiu. Si Doncs li que no fan a facin Tresaco, bufar. dona positiu només amb l'olor, Hi ha preocupació al Barça perquè en aquest tipus de viatges la gent... Vaja, marxem amb el temps just. Atenció a Sergi, la pilota ha sortit fregant el pa. He dit el pa perquè ha fregat el pal i un entrepà que hi havia al costat de la porteria de Sanzol. El xut de Sergi creuat. Ara hauran sortit fregant el pal de la porteria d'Osasuna.
Som al minut 19 de la segona part del partit. El Barça, Àngel, amb aquest 0-2, si té mínimament controlat el partit, té pràcticament resolta l'eliminatòria, més si fem cas de les estadístiques de l'equip navarrès. Sí, home, és un excel·lent resultat. Ull que Sergi s'ha fet mal. Sí. Igual és algo muscular, eh? Es toca el genoll. Sí, ha acabat fora del camp, aquí el veiem. No fa intenció de tornar, crec que està fent gestos a la banqueta. Veiem l'Àngel Mur, que ja ha sortit. L'Àngel sempre està pendent i ara farà pràcticament tota la volta al camp per intentar veure què és el que té Sergi Barjuan, que continua estàtic. Es toca a la part del darrere. Sí, el Besó... Amb el doctor Pruna corren tot el camp. Fanjal ha cridat gol. De la substitució. Sergi no sembla que es pugui recuperar. Aquí tenen la imatge. Mala fortuna la de l'avui capità del Barça. Tornava a la titularitat després de tants i tants partits. No, ha entregat el braçal a l'Àngel Mur. I està desfet. Sí. Doncs mala sort la de Sergi Barjuan. Aquesta és una jugada típica de problemes musculars a la part del darrere de la cama. Se ho ha notat immediatament. Doncs per allà on passa Sergi, la gent l'està ovacionant. Un gran detall d'aquesta afició de cara al jugador internacional del Futbol Club Barcelona. Entrada Gabri per ocupar la posició exacta que tenia Sergi. Tan bon punt surti la pilota, perquè en tota aquesta estona, com la pilota no surt, no es pot fer la substitució. I ara el capità hauria de ser Luis Enrique, que és el més antic, no? Doncs Àngel Mur s'ha quedat al braçal. Sí, és que per això t'ho dic, perquè he vist que l'Àngel estava cridant, no ha acabat entregant el braçal a ningú. El Sergi Barjuan, finalment, entre l'Àngel Mur i el doctor Pruna, entre els dos l'estan portant perquè no camini, perquè s'ha desfet, s'ha fet mal de veritat. No veig aparèixer la llitera de la Creu Roja per enlloc. Poder hauria d'aparèixer aquesta llitera, perquè, clar, si han de travessar tot el camp amb el jugador en braços... Ara va Jaume Langa per ajudar el doctor Pruna i Àngel Mur. I el fet cert és que el veiem molt lesionat. Sí, l'han hagut de portar entre tots dos. Passant per la zona dels radicals, els han llançat entre pans i coses d'aquestes. Hi ha gent que no té cap mena de consideració amb res. I és trist. Si em permet un comentari, és de les poques lesions que jo recordo en un camp de futbol que no comporta endarreriment de temps. Sí, perquè ha sortit directament. Exactament. En lloc de tornar a entrar i tirar-se dins, s'ha quedat fora. I a mi em perdonarà, però és un detall poc habitual i que a mi, com a àrbitre, doncs m'agrada molt i m'agrada, doncs, recolzar aquesta actitud que ha tingut Sergi. Doncs deixi'm ara dir també, perquè és un detall també poc habitual i bonic, que després de passar per la zona dels radicals, que s'han comportat doncs com el que són, i han estat llançant de tot a un jugador que estava lesionat, independentment de l'equip que fos. Quan ha arribat a la zona de tribuna ha estat aplaudit pels seguidors d'Osasuna, que han aplaudit d'aquesta manera la seva feina i el seu comportament en el camp. I deixi'm dir també que ara ha aparegut la llitera de la Creu Roja amb dos paios que han sortit a veure com estava Àlex Fernández i que tornen amb la llitera buida i que s'han permès el luxe de veure com passejaven un jugador lesionat tot el camp sense anar a donar un cop de mà, que és el que han de fer. Però vaja, això són pel·lícules laterals del partit. Som al minut gairebé 24 de la segona part i el Barça guanya 0-2 Osasuna de Pamplona. Hem vist la lesió d'Àlex Fernández, com Gabri arriba a la pilota, rellisca el peu per sobre
i li va parar el turmell del mig centre gironí de l'Osasuna. Ha quedat lesionat, ha marxat del terreny de joc i també podem confirmar la lesió de Sergi Barjuan. Segons el doctor Ricard Pruna, ha estat un trencament de fibres a la part posterior de la cuixa. Doncs ja és desgràcia. Pel pobre Sergi, que no està tenint una temporada afortunada. Atenció a Rivaldo, que vol marxar, d'Alfonso i de Cruchaga. Ja fora de banda, Rivaldo vol fer efectiu el servei d'out. L'àrbitre li diu que no, que és per Osasuna. I Àlex, que vol entrar. I Àlex recuperat, afortunadament, que entra al terreny de joc. Entre els aplaudiments del públic, Àlex torna al terreny de joc. Però fixa't la gran diferència de la primera a la segona part. Els problemes defensius que ha tingut l'equip a la primera part, sobretot pel centre de la defensa, i aquesta segona part no sé si pràcticament no arriba. Això és per mèrit del Barça o per demèrit d'Osasuna, Àngel? Home, part del mèrit del Barça, òbviament, aquest resultat fa que li hagin baixat els fums d'Osasuna i també que no es pot mantenir el ritme de pressió en el que havia començat el partit l'Osasuna i que ha d'anar baixant, òbviament. Vol fer ara el doble canvi l'Osasuna quan veiem la falta del Barça. Entrarà Dejan Markovic, se n'anirà Tresiak, també se'n va del camp Alfredo, i qui entra y le sustituyen con el número 10 Ángel Luis y número 23 Markovic. Doncs Osasuna ja ha gastat tots els seus canvis. El Barça encara té 2 a la seva disposició i guanya per 0-2. Osasuna de Pamplona. Som al 26 de la segona part del partit. És Bojarde el que fa aquesta puntada llarga, buscant l'eix de l'atac del Futbol Club Barcelona, on Kluivert pica amb el cap. Hi ha falta d'Àlex Agabri, targeta groga per Àlex. Sergi. Doncs suposo que amb el salt, amb el braç, allò que sempre discutim, veia això que fan amb el braç, veus? Aquests cops que es reparteixen amb el braç estirat. Sí, dona la sensació, Sergi, que Àlex s'ha tornat... Estava cremat. Sí, estava cremat i ho ha intentat. De totes maneres, bon detall d'Àlex Fernández, que després de veure la targeta groga s'ha disculpat. Sí, perquè a més l'acció de Gabri, com molt bé explicàveu, ha estat absolutament fortuïta, perquè ell ha trepitjat la pilota i això ha fet que el seu peu llisqués i anés a parar sense voler sobre el peu d'Àlex. Direm que l'únic home d'Osasuna que queda a la banqueta i que no pot sortir al marge del porter Emilio és Josué, que és un nano que és de la generació de Gabri. Aquest és mundialista, no? Campió del món juvenil ara a Nigèria. Abans de començar el partit han estat parlant tots dos. És Arpon el que du la pilota i que fa aquesta puntada llarga buscant Markovic. Ha posat el cap Bojarde. Aquest noi Markovic és el que hem dit a la primera part, que havia jugat al Figueres. La temporada 92... Sí, la temporada 92-93. Acaba contracte, no li volen renovar i li sap greu marxar perquè fins i tot es planteja deixar el futbol perquè s'ha casat amb una noia d'aquí. Carai. Sí. Quina edat deu tenir Markovic ara? Doncs ara mateix t'ho diré. Va anar molt jove a Figueres, 26 anys. Doncs home, per deixar el futbol... 26 anys. Per deixar el futbol tampoc és. No, no. Va coincidir amb vostè, Àngel? Sí, el vaig portar jo. Ah, amigo, mira que callat estava l'Àngel. Doncs dic que per deixar el futbol tampoc és, no? No, home, no. Suposo que és una mica la primera resposta visceral
Però jo entenc que tot i que s'hagi casat amb una noia de Pamplona li queden... Atenció a Dani, que acaba de fer un gol impressionant. Impressionant el gol de Dani. Aplaudit pel públic del Sadar i que ha dedicat a Fernando. Un gol impressionant. Estava parlant l'Àngel i des d'aquesta zona d'aquí de l'Àngel, estic al darrere de la jugada, l'estava veient dibuixat. És impressionant el que ha fet el Dani. Es veia. Com l'ha només ha traçat. sortit de rosca buscant el pal llarg del porter. Gol amb tota la intenció del món. Quin gol més bonic el que ha aconseguit Dani, que fa que el Barça guanyi 0-3. I per Dani el seu 11è gol. Dani porta 8 gols a la Lliga, 2 a la Copa del Rei i 1 a la Lliga de Campions. El públic crida ara, hemos venido a ver Osasuna. Reclamant, suposo que una mica més, no sé si m'interès o... dels aficionats que han aplaudit el gol i que no aplaudeixen el seu equip, i també del seu equip, que està caient amb un contundent 0-3 davant del Futbol Club Barcelona. Sabem qui és aquest Fernando, Xavier? Doncs mira, l'única cosa que puc dir-te és que és un amic de Dani que es va morir. Sí, que ara que ho diu, sí, que tenia la samarreta preparada pel dia de l'Alavés, em fa l'efecte. Sí, el dia de l'Espanyol va tenir que marxar, em sembla que va tenir que marxar de la concentració. Sí, és un cosí, em sembla. Era un cosí d'en Dani que es va morir, i aquí Dani avui li ha pogut dedicar aquest gol tan bonic que ha fet, el tercer del partit del Barça davant d'Osasuna. Som al minut 31 de la segona part del partit i l'Àngel ens havia d'explicar, ell que coneix bé, què té aquest Markovic que ha sortit a la segona part del partit pel Osasuna. Un jugador que s'ha estancat. En principi jugava com a punta i posteriorment ha anat endarrerint una mica, tot que avui pràcticament ha sortit com a substitut d'un davanter. Va anar endarrerint la seva posició migcampista, això sí, molt més ofensiu, però que l'evolució aquella que portava era un noi molt ràpid, molt contundent, tot i ser davanter, per dir d'alguna manera, perquè era des que rascava, des que posava els peus, però l'evolució que alguns preveien que tindria no l'ha tingut, no? Tornant al partit, hem de dir que el Barça ha sigut amo i senyor absolut i únic en aquesta segona part. Sí, la segona part és molt diferent a la primera. L'únic equip en el camp, L'únic. Osasuna ha pagat l'esforç. Si hagués tingut la recompensa d'algun gol, probablement hagués estat amb el camp més alt. Però, òbviament, com han arribat, sobretot el segon gol del Barça és el que ha trencat definitivament el partit. I aleshores el Barça està sencer, està tenint tota la posició de la pilota, controlant totalment el partit. I l'Osasuna s'ha desinflat totalment. Aquí tenen Dani mirant-se aquesta dedicatòria sentida al seu cosí. Som el 32 de la segona part del partit i Osasuna ho torna a provar. Ara des de la dreta, amb una centrada que Bojarde treu amb el cap, precisament per Dani, que juga amb Rivaldo. Rivaldo alça el cap i busca Kluivert. Ha pogut tallar Mateo. Luis Enrique no l'arriba a tocar, recupera Osasuna. Luis Enrique, que no fa gaire li han donat al braçalet. Ara ja el porta. Veus, ha trigat, sí, és veritat. És Arpon el que du la pilota, jugant enrere cap a la posició d'Àlex. I aquest més enrere per Cruchaga. Mou la pilota Alfonso. I ara serà el que controlarà. El minut 33 de la segona part del partit amb el 0-3 al marcador. Deixa'm dir que avui el Barça ha tingut un gest molt solidari. Els directius Antoni Pagès i Amador Bernabéu, més el cap de premsa, Josep Miquel Tarrés, han anat a la clínica universitària de Pamplona mentre l'equip donava una volteta per Pamplona aquest matí per obsequiar els nanos malalts de diversos recordatoris, banderins, pòsters,
del Futbol Club Barcelona. La idea de la clínica és que hi anés algun jugador, però ja se sap que enmig de concentracions el Barça això no ho fa, però sí els directius doncs s'han acostat. De manera que un 10, en aquest cas, per l'organització del Futbol Club Barcelona, amb un Antoni Pagès avui absolutament eufòric. Deia que guanyarien tranquil·lament i així ho estan fent. Antoni Pagès, que abans ho comentàvem, quan acabi el partit l'expedició del Barça ha de tornar, i si hi ha sort nosaltres amb ells, i com hi ha dòping esperen que els jugadors que els hi toqui passar el dòping tinguin la fortuna d'orinar ràpid, perquè si no podem trobar-nos a les 3 del matí a Pamplona esperant. Sí. I Antoni Pagès deia que tenia demà que fer uns negocis per Girona i era dels que deia esperem que no hi hagi problemes. Jo no ho crec, jo crec que més aviat que si hi ha problemes, el problemàtic tornarà amb cotxe. Sí, perquè el senyor Fanjal Sí, per això t'ho dic. és dels que no De que no li vol agrada esperar. És a dir, que avui es donaran presa o tragaran quilòmetres. És Yanguas el que ha jugat amb Àlex i aquest el que li torna la pilota a Yanguas. Ara amb el braçal de capità de l'equip Yanguas. Àlex a la banda esquerra per Arpon. Fa un retall Arpon. Buscant la posició d'atac de Ángel Luis. Aquest era Ciganda, jugat enrere per Mateo, Àlex. Recupera el Barça, Rivaldo. Rivaldo per Gabri. El 36 de la segona part del partit. Osasuna 0, Barça 3, Àngel. Això ha estat dat i beneït. Això ho diu tot. Si l'Osasuna hagués aprofitat alguna de les primeres ocasions que ha disposat, a l'inici del partit probablement hagués estat molt més posat al partit, però a mesura que han passat els minuts no ha tingut cap recompensa i el Barça a la segona part ha estat infinitament superior a l'Osasuna, que ha pagat molt el desgast físic que ha sofert fruit de la pressió. Per 0-3 ja va guanyar el Barça la temporada 89-90, repetiria en aquest cas però en Copa. I l'àrbitre Sergi, tot i no poder mantenir aquest, no treure cap targeta, n'ha tret una de moment, pot estar molt satisfet de l'arbitratge que està fent. Home, jo almenys estic molt content, Fixi's que n'hem parlat poquet. La primera vegada que vostè s'ha posat en contacte amb mi ja portàvem 10 minuts. I aquesta és la millor targeta de visita per un àrbitre. I amb un partit d'aquesta, diríem, tensió, com solen tenir sobretot els de la Copa del Rei, quan es juga al camp teòricament més dèbil. Sí, és més difícil, no?, per l'àrbitre. Sí. En la primera part ha estat autènticament copera, no?, d'aquells partits. Sí. Amb una pressió a la graderia i al cap i un ritme molt alt. Feia temps que no veiem partits d'aquest estil. Sí, ha estat maca la primera part. Com a mínim pel que fa això, a l'ambient. A la segona part s'ha acabat l'ambient perquè ha desaparegut un rival. El Barça està controlant el partit amb moltíssima comoditat, amb moltíssima superioritat. I Osasuna, si no recordo malament, oportunitat clara només ha tingut una. Amb un xut, crec que ha estat d'Ivan Pérez, molt bo, que ha refusat excel·lentment. Era el minut 12, és a dir, en fa 25. De manera que però mira, era ho un diu xut. tot. A la primera part s'han acostat els jugadors d'Osasuna a la porteria de Gés 8 vegades. I a la segona, una. Era un xut important, perquè s'ha produït 3 minuts abans que el segon gol del Barça. I des d'aleshores, bé, tu ho has dit. Res de res. Res de res. El 0-2 a més acabat d'ensorrar qualsevol il·lusió de l'equip navarrès. O sigui que, igual que li va passar a l'Espanyol, el Barça sentencia a l'anada. Tindrem 2 equips catalans a la semifinal de la Copa del Rei i aquesta és una gran notícia. Sí, home, els dos catalans s'han sentenciat, han fet ja la seva feina i pràcticament tenen peu i mig a les semifinals de la Copa del Rei. Ara Reiseguer ataca per la banda dreta, farà una centrada, buscant el segon pal, ha pogut posar el cap Yanguas i projectar la pilota a corna. El primer pal venia a Rivaldo i el segon ho feia
Frank de Boer. I molt bona la centrada, i és un exemple de com es poden aprofitar les bandes en atac sense jugar sense extrems, perquè avui pràcticament el Barça juga sense extrems, Rivaldo està jugant tota l'estona pràcticament com a segon davanter centre i el mateix fa Dani, que se'n va cap al centre. És per fer allò que vostè en diu incorporacions en Mande. Més o menys. Atenció a Dani, que fa una centrada molt forta, ha intentat una rematada. Kluivert li ha sortit molt malament, li ha sortit perpendicular. Sí, jo diria que ha rematat amb l'espatlla. Ha buscat la rematada amb el cap, estava tot sol, és a dir, que l'ocasió era magnífica. No, remata amb el cap, però malament, molt malament. Sí, sí. Dani ha fet la centrada molt forta, No, la centrada és molt bona, Sí, molt forta. No dic que sigui dolenta, Àngel, dic forta, amb la qual cosa, si hagués posat el cap bé, la pilota hagués sortit com un obús. Ha fet un refús més que una rematada. Sí. Doncs amb aquestes dues eliminatòries resoltes quedaran per la setmana que ve saber qui passa de l'Atlètic de Madrid-Rayo i qui passa, si el Mèrida o el Madrid. I d'això tindrem testimoni directe dijous que ve des de Mèrida amb la retransmissió del partit de tornada entre el Mèrida i el Real Madrid, amb un únic gol d'avantatge dels blancs. El partit d'anada, efectivament, va acabar amb 1-0 favorable al Real Madrid. Va ser un partit molt mogut. Avui deien els diaris que el Mèrida mereixia una mica més de sort en aquest partit. També l'altra eliminatòria està molt oberta perquè l'Atlètic de Madrid i Rayo van empatar 0 i l'Espanyol, com ha explicat Xavier, doncs va tancar pràcticament la feina gruixuda fent 5 a Compostel·la, que només en va fer un. Per tant, els dos equips catalans pràcticament a semifinals. Ara som al 41 al Sadar i el Barça guanya per 3-0. Hem vist un xut molt tancat d'Alfonso, que ha picat el lateral de la xarxa i que ha donat un bon ensurt Rutesc, que està intentant arreglar la xarxa, que podria haver quedat malmesa. Ara el senyor García Aranda s'ho mira. És per quedar recargolat amb el guant a la xarxa. Hi haurà servei de porteria quan ja fa uns minuts que la gent ha començat a desfilar del Sadar, on el Barça guanya per 0-3. I ara fan broma a la banqueta del Barça perquè Carles Puyol continua escalfant. És a dir, porta tota la segona part, 42 minuts escalfant, i li feien broma doncs que seguís escalfant. Clar, queden 3 minuts i el partit està decidit. I vaja, no dona la sensació que Pangal el vulgui fer entrar. Per moltes bromes no estarà. Vostè que ho ha fet, això, Àngel, suposo que per moltes bromes no està un, no? Perdoni, l'Àngel 42 minuts escalfant. Bueno, de fet, fora de la banqueta. Depèn de la situació personal per la que estigui passant el jugador. En aquest cas no crec que li afecte en excés. No, perquè ell és titular. Sí, perquè efectivament Se sap titular. Se sap titular. Ara, si fos un jugador que habitualment no és titular i que es passe tants minuts escalfant, doncs no li faria gràcia, segur. Puyol riu. És una bellíssima persona, Carles Puyol. Ho torna a provar el Barça, és Frank de Boer, el control amb el pit de Kluivert. Ha tornat a ser més un refús que un control. I surt Osasuna, reclama el públic que el seu equip pugi a l'atac, que faci alguna cosa en atac en aquesta segona part. Recorda que només hi ha hagut un xut a porteria en tota la segona part. Som al 43 i mig. El que ha començat com una desfilada lenta i gairebé imperceptible comença a ser una desbandada. El públic se'n va cap a casa, el Barça guanya i tanca pràcticament aquests quarts de final amb autoritat al Sadar, on ha tornat després de molts anys, guanyant per 3-0. És Dani el que busca penjar la pilota, no ho farà, jugarà enrere cap a la posició de Reisiga.
Som ja al 44. Ronald de Boer buscant Bogarde. El quart àrbitre encara no ha sortit per ensenyar-se el cartell dels minuts. Això és que seria acumulant la feina. Atenció a Rivaldo. Rivaldo a l'interior de la gran. Li han donat una puntada, o això m'ha semblat catedralícia. L'àrbitre no ha marcat penal. I Sergi, com a mínim des d'aquí, la sensació és que s'ha equivocat. A mi també m'ha fet aquesta sensació. Aquí tenen la jugada de Cruchaga amb Rivaldo. El que passa és el que passa amb Rivaldo gairebé sempre. Per evitar el contacte, ell salta i es desequilibra. I això fa més difícil l'apreciació de si salta i es desequilibra com a conseqüència de l'entrada, perquè contacte no n'hi ha. Això sí s'ha de dir. No hi ha hagut cap protesta del brasiler, tampoc. Bé, el resultat també... Ajuda, això li anava a dir, ajuda a tothom el resultat. Per mi, en qualsevol cas, ja sap que val que vostè digui. No. Jo he de ser franc, independentment de tot, hagués assenyalat. Atenció, perdoni a Kluivert, gol! Gol de Patrick Kluivert. El Barça tanca amb el quart, si no arriba de penal. Arriba amb Kluivert al minut 45 de la segona part. Excel·lent l'assistència de Rivaldo. Efectivament, una assistència que ha estat gairebé mig gol, el control ha estat bo i Kluivert ha xutat creuat sobre la porteria de Sanzol. El Barça ha fet el quart al minut 90 del partit. Veiem l'assistència, el control i el xut de Kluivert. I el control, Pere, que és molt bo perquè és difícil, que ve en carrera i és difícil. El primer toca la pilota. Doncs aquí a Pamplona hi havia 50 autocars preparats pel partit de tornada, que es diu aviat. 50 amb aquest 0-4. O s'ho prenen d'una altra manera o seran uns quants autocar menys. El Barça guanya 0-4. El Barça sentencia aquests quarts de final de la Copa del Rei, el partit d'anada. A casa d'Osasuna de Pamplona, el Barça n'ha fet 4. Mai a la història havia aconseguit el Barça una golejada tan gran. El Sadar havia guanyat per 0-1 3 vegades, per 2-3 2 i per 1-2, 0-2 i 0-3 1. Avui amb aquest 0-4 aconsegueix, insistim, la golejada més gran quan som a 15 segons perquè finalitzi aquest partit d'anada dels quarts de final de la Copa del Rei. El Barça, amb una segona part brillant, o com a mínim bastant bona, ha eliminat l'Osasuna. L'àrbitre marca camí de vestidors. Final del partit al Sadar. Veiem Rivaldo canviar la seva samarreta i el Sadar, que és una festa de cant, de crits i de futbol, independentment del resultat. El públic dret fent voltar les seves bufandes, que coincideixen amb els colors del Futbol Club Barcelona, però que són d'Osasuna de Pamplona, saludant i obligant els seus jugadors que saludin des del centre del camp. La imatge és realment bonica. L'ambient és realment bonic i és molt difícil, molt, trobar un ambient com aquest al futbol de la Lliga de les Estrelles dels últims anys. Pere. Trobem a faltar molt Osasuna, digui'm. Un detall, Carles Puyol ha estat escalfant tanta estona per la banda que ha fet amistat amb un nen petit. Carles Puyol s'ha tret la samarreta i li ha regalat aquest nano. Doncs és un detall que ens diu una miqueta com és en Carles Puyol. Quin caràcter i quina manera té de ser aquest noi excel·lent, que avui no ha jugat, però segur que està suant d'allò més. Hem de veure quina és la imatge del partit. Doncs la imatge del partit no pot ser una altra, aquesta. La imatge de Luis Enrique, l'home que ha obert la llauna d'Osasuna, l'home que ha fet els dos primers gols del partit i que ha permès que el Barça sentenciés pràcticament l'eliminatòria amb els seus dos gols. Osasuna ha hagut de baixar les precaucions que tenia i abocar-se a l'atac, que ha acabat despedint-se pràcticament de la Copa del Rei. Avui ha perdut a casa 0-4. Victòria del Futbol Club Barcelona al Sadar. I a vostès, gràcies per la seva atenció.
Bona nit a tothom des de Pamplona.